Jo crec que el que passava aquí a Girona hagués pogut passar a qualsevol altre lloc. Però això em va ajudar a mi a fer la telenovela, em va ajudar una mica a ordenar el que és un món i les coses que hi ha en un món. Tot això és una mica obvi, però és que ens movem d'aquesta manera. Per exemple, el centre cívic. Fa 20 anys hi havia el centre cívic aquí. I ara continua sent-hi, i és el centre del barri. I jo vaig per la ciutat, en general, i veig que els centres cívics són els centres. I això és molt important. Com que a la telenovela no pot sortir tot, perquè hi ha molt poc espai, hi ha molt pocs escenaris, doncs què es fan? Es fan els més importants i es fan els que acullen la gent. Per tant, què hi ha sempre en una telenovela? Un bar o un restaurant, perquè és on anem la gent, no? Per tant, sí que una mica la telenovela t'acaba conferint el que és el món. I aquí Sant Narcís, el centre cívic, doncs, com a nucli de tot. I quan em van trucar de TV3, vaig pensar, ostres, carai, quina responsabilitat, no? Perquè, esclar, ja la primera, diguéssim, que tothom s'ho mira d'una manera, no? I fins i tot, si algú la criticava, però la criticava com amb molta dolcesa, no? I amb molta benvolença, perquè era una cosa que estava molt bé, que la gent, doncs, que la gent havia pujat a aquest carro. I em varen demanar això. Jo la vaig fer durant ara fa 20 anys, el 94, diguéssim, el 94, i, home, sí, amb alguns mal de ventres, perquè sempre estàs allà, estàs mirant el que fan, fer una cosa diferent, però que, no, però que segueixi una miqueta el mateix ritme. I jo el que vaig pensar va ser que passaria a Girona, això sí, de seguida ho vaig tenir molt clar. Jo vivia a Girona en aquell moment i, per tant, doncs, jo volia explicar una història que passés aquí. I el barri de Sant Narcís, doncs, era un barri on jo havia viscut i era un barri que jo pensava que es mereixia, no? Que es mereixia, era un barri, doncs, que passava desapercebut a la ciutat de Girona i que, doncs, jo el fàcil era segurament, doncs, anar al barri vell, i que la telenovela passés, doncs, entre les escales de la catedral, la Força i tot això. Jo pensava que això era una miqueta fàcil, que la ciutat és tota, és sencera, i que tots els barris es mereixen, doncs, el seu any de glòria o any i mig, com va ser Secrets de Família. I per això, doncs, vaig dir, doncs, passarà al barri de Sant Narcís, i a més els vaig dir, us agradarà molt, a Barcelona els vaig dir, us agradarà molt, perquè hi ha unes cases molt boniques que per rodar i tot això, doncs, serà fantàstic. Aquí el que passava és que tu sorties al carrer després d'un capítol fort, no? I anaves a comprar alguna cosa i molta gent, avui, què has fet? No m'ha agradat gens això. No? I per què això? Pues perquè la gent s'ho sent seu i la gent, doncs... I a la gent l'amor li agrada molt. La gent, no sé ben bé per què, perquè jo a vegades em pregunto... Com és, no? Que la gent en la ficció vol sempre que les coses acabin tan bé. Quan dic tan bé, vull dir, a vegades contra natura, no? Però és igual que acabin junts. La Dolors era un personatge molt estimat, molt estimat sempre. I els avis, la Martina i en Cisec també, eren molt estimats, sí, sí, sí. En aquest cas sí que he de dir que la Dolors era una persona al voltant de la qual, doncs, giraven molts homes, no? Que hi havia molts homes que la desitjaven i que l'estimaven i que la volien, i es feia molta cosa a través al voltant de la Dolors. I tornant a aquests personatges, hi havia també un personatge que jo m'havia estimat molt, que era la Farnés. La Farnés era la noia soltera, amb una criatura que no tenia diners. Era, en aquell moment, segurament, la vèiem una miqueta estranya, però és que ara de Farnés n'hi ha moltes. Han passat 20 anys i en comptes de dir no, és que ara no n'hi ha cap de Farnés, al contrari, els joves tenen possibilitats, estudien, no, doncs no. El signe dels temps és que ara la Farnés és un personatge que trobem així, malauradament. I la Farnés, doncs,
que s'enamorava d'un mosso d'esquadra. Ara em fa molta gràcia tot això, no? Però bueno, era molt divertit. Bé, les telenovel·les, hi ha molta gent que menys té el gènere, no? Però estan molt ben fetes, eh? Vull dir que de la mateixa manera que tothom sap que una novel·la està ben feta i tothom entén que allà hi ha unes normes, hi ha una estructura, hi ha uns personatges treballats, a la telenovel·la també. El que passa és que tot té un aire una miqueta més, diguéssim, doncs, més lleuger, eh? I les coses passen molt més de pressa i això fa, doncs, que un conflicte, doncs, mati una mica un altre. Però nosaltres, com que treballàvem amb en Sergi Belbel, que era el que feia, doncs, el drama, no?, els arranjaments dramàtics, ens va dir una cosa un dia que jo me n'he recordat sempre més. Va dir: un mort és un mort. I amb això, que sembla una obvietat, volia dir que si en un capítol es mor algú, a l'altre capítol no pot ser que ja ningú no en parli, no? Que a vegades, això sí, que jo veig les telenovel·les ara i dic: ostres, però això, escolta, com s'ho han polit d'una manera, no? Doncs no, si es moria algú, doncs hi havia d'haver un dol, que volia dir un enterrament, que volia dir unes converses, que volia dir, no? I passava el temps, eh? Ja sabem que tot passa molt ràpid a la tele, eh? Però sí que les coses no es poden oblidar. Jo he viscut aquí anys, he viscut a l'Avinguda, un temps curt, i després he viscut al carrer Zamora. I jo aquí he viscut sempre molt bé. I és molt curiós veure d'un art com l'arquitectura juga un paper importantíssim, eh? L'arquitectura no només són les cases, sinó que l'arquitectura pot ser això, no? Pot ser un parc que faci que caminar en línia recta sigui un passeig agradable i que allò que segueix essent a la mateixa distància, perquè esclar, les coses no s'acosten, no? Però tot de cop varia la percepció i ja no estàs lluny, sinó que estàs aquí mateix. Jo el que penso és que hem de treballar perquè això continuï, eh? Hi haurà hagut uns anys molt difícils per la gent d'aquí. Jo crec que s'ha aguantat estoicament, d'una manera, de veritat, molt, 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 molt valenta. També crec que la ciutat de Girona segurament no ha estat prou generosa, eh? Quan dic tot en total. I s'ha fet una cosa que no s'hauria de fer mai, sinó que és dir: és el problema de Sant Narcís, no? No, un problema així tan important és un problema de Girona, és un problema de tots, eh? Perquè la ciutat no són calaixos, la ciutat són tots. Clar, la gent què vol? La gent vol botigues obertes i n'han tancat moltes de botigues. Per tant, això és una tendència que s'hauria de revertir. I això, doncs, segurament l'Ajuntament hauria de donar un cop de mà. Una certa especialització va bé. Per exemple, si aquí Sant Narcís, imagineu-vos, no? I ara és una cosa que dic completament a l'atzar, imagineu-vos que aquí Sant Narcís, aquí són tantes voltes que hi ha, perquè són molt boniques, n'hi ha moltes de voltes, eh? Doncs hi haguessin artesans, molts artesans, però potents, que treballessin, no que venguessin només, no? Sinó que estiguessin allà treballant el paper, treballant el cuir, treballant les fulles, treballant el que sigui, no? Home, doncs això es pot vendre molt bé a la ciutat, o sigui, es pot fer venir la gent perquè vinguin aquí a veure els artesans.